De la televisió de Cardedeu a TV3 i Catalunya Ràdio, passant per el 9-9 i Televisió Espanyola, tant a Sant Cugat com a Madrid. Josep Vilà va restar prop de 20 anys a la televisió de Cardedeu fent i aprenent de tot. El cardedeuenc va ser el convidat de la passada conferència a l'Aula de Cultura i va presentar la seva xerrada sota el títol d'ofici periodista. Vilà va exposar l'apassionant món de la comunicació des de la cara més amable fins a la seva vessant més fosca, però sobretot des de la seva experiència. El periodista va encoratjar els assistents a ser crítics amb la informació que consumeixen dels mitjans de comunicació i explica la realitat perquè, segons Vilà, ara hi ha més eines que mai que ho permeten. La tecnologia ens ajuda i si una persona vol ser periodista en aquests moments té més facilitats per exercir aquesta feina. Quan nosaltres vàrem començar a Ràdio Televisió Cardedeu, una càmera valia milions de pessetes. Ara una càmera de televisió és barata, fins i tot amb un petit telèfon mòbil pots fer informació. Vilà recorda el seu pas pels mitjans locals de Ràdio Televisió Cardedeu i el 9-9 com al veritable periodisme, perquè podia palpar la realitat i per això reivindicava dimarts passat la necessitat de conservar els mitjans de proximitat. En els mitjans locals, en els mitjans de proximitat, has de fer una informació veraç, una informació contrastada, perquè et trobes amb els protagonistes cara a cara, mentre vas a fer un cafè amb llet, un passejant, et trobes amb els protagonistes d'aquella actualitat. Per tant, la informació de proximitat, els mitjans de comunicació de proximitat, no només són una escola, sinó que també són una realitat a la que probablement després, en altres àmbits, en altres mitjans, et pots trobar. El cardedeuenc va fer una crida per no deixar perdre la televisió de Cardedeu, que si morís, destacava, seria una responsabilitat de tots. Ràdio Televisió Cardedeu ha estat un mitjà fonamental per molta gent que ara són professionals, no només davant de la càmera, sinó darrere. Ha estat clau per construir una generació de periodistes. Des de Cardedeu pràcticament han anat a la resta de mitjans de comunicació, siguin a l'àmbit televisiu, i repeteixo, tant a davant de la càmera com a darrere. Per tant, Ràdio Televisió Cardedeu ha estat fonamental, clau, no només pel que fa a la informació i als mitjans de comunicació de proximitat, sinó en relació al mapa televisiu català, sens dubte. El cardedeuenc afegia que el periodisme ben fet és car i citava com a exemple la BBC, finançada mitjançant un cànon que paguen tots els ciutadans, com a model per aconseguir tenir mitjans de comunicació neutres i de qualitat.